Molt bon dia a tothom. Senyores diputades, senyors diputats, iniciarem aquesta sessió plenària ordinària i en primer lloc preguntarem si hi ha quòrum suficient. Doncs endavant. Entrarem doncs la petició a Secretaria General també perquè doni lectura de la declaració institucional de suport al projecte Ciutats Defensores dels Drets Humans. Per mi, senyora presidenta, diu així: el respecte pels drets humans i el foment de la pau són deures que totes les administracions públiques han d'assumir i que cal realitzar a escala global i local. Els municipis tenen, doncs, un paper fonamental en la promoció i garantia dels drets humans i la pau. En solidaritat i suport amb les lluites pels drets humans que succeeixen en tot el món, diverses ciutats catalanes han organitzat per 5è any consecutiu, amb suport de la societat civil i d'institucions públiques, el projecte Ciutats Defensores dels Drets Humans, celebrat el 25 de setembre i el 7 d'octubre, entre el 25 de setembre i el 7 d'octubre d'enguany. Aquest projecte té per finalitat posar en valor la tasca de defensores i defensors dels drets humans, individus i col·lectius que promouen i protegeixen els drets humans i les llibertats fonamentals, particularment pel que fa a persones desplaçades o desposseïdes i a col·lectius que en determinades circumstàncies es poden trobar en situacions d'especial vulnerabilitat, com les dones, la joventut o les persones que pertanyen a minories nacionals o ètniques, religioses i lingüístiques. Moltes d'aquestes defensores i defensors posen en perill la seva vida i llibertat pel fet de reivindicar i exercir drets que són universals, drets socials i de participació política que són trepitjats grollerament als seus països per les autoritats públiques o amb la seva aquiescència. L'any 2016, 281 persones defensores dels drets humans van ser assassinades a 25 països, gairebé la meitat de les quals defensaven la terra i els drets mediambientals i dels indígenes, segons dades de Frontline Defenders. A més del risc de perdre la vida, centenars d'activistes pels drets humans són criminalitzats amb l'objectiu de silenciar les seves lluites. El risc és especialment greu per a les dones defensores de drets humans, que són susceptibles de majors abusos i agressions. Per aquesta raó, enguany, 8 dels 9 activistes convidats en el marc del projecte han estat dones, que protagonitzen la defensa dels seus drets en contextos geogràfics tan diversos com el nord d'Àfrica, l'Àfrica subsahariana, l'Orient Mitjà, Europa i Amèrica del Sud i del Nord. Les amenaces diàries que pateixen moltes d'elles fan imprescindible el suport i la solidaritat dels pobles i ciutats de Catalunya. Enguany, ens congratulem especialment de la presència de Wafai Charaf, el grup de defensores, amb qui ens hem solidaritzat en les dues anteriors edicions del projecte, per haver estat empresonada únicament per la seva denúncia de violacions dels drets humans al seu país. Lamentem, en canvi, que Victoria Ingabire, Abdoulaye Akawaja i Ian Todi segueixen empresonats pel mateix motiu i que Omid Kokabi, tot i que es troba en llibertat provisional pel seu estat de salut, no se li hagi concedit la llibertat incondicional. En aquest context, reivindiquem la vigència i ple respecte dels drets de les persones que defensen els drets humans, a desenvolupar la seva tasca sense riscos ni amenaces, particularment de les dones defensores que requereixen una especial protecció, i condemnem la imposició de limitacions a aquestes persones lluitadores, limitacions incompatibles amb el dret internacional dels drets humans, i expressem la condemna, així mateix, a la persecució exercida per part d'alguns governs sobre elles. Igualment, reivindiquem el ple respecte dels drets fonamentals de les persones que es veuen obligades a fugir de casa seva, en particular cura pel que fa als drets de dones i infants, en tots els estadis des de llur sortida del país fins al seu assentament definitiu. Recordem, així mateix, la situació d'especial vulnerabilitat que viuen determinades minories i la indefensió que pateixen davant les violacions dels seus drets. Instem el Govern de la Generalitat i el Govern de l'Estat a mantenir i ampliar les polítiques de suport als defensors i defensores dels drets humans a escala internacional i, en particular, a fer gestió per aconseguir l'alliberament de Victoria Ingabire a Ruanda, Abdoulaye Akawaja a Bahrain, Ian Todi a Xina i la llibertat incondicional d'Omid Kokabi a l'Iran. Finalment, en l'adhesió de la nostra institució al projecte Ciutats Defensores dels Drets Humans, renovem el nostre compromís amb els drets humans a escala local i ens comprometem a mantenir i identificar les polítiques públiques locals de suport als defensors i defensores dels drets humans tant a escala local com internacional. Moltes gràcies. Doncs queda realitzada aquesta declaració institucional i passem a la part resolutiva de la sessió amb l'aprovació de l'acte de la sessió ordinària celebrada el passat 5 d'octubre. El senyor Reyes té la paraula. Endavant. Gràcies, presidenta. Por parte del Partido Popular,
encontramos a faltar en el acta una serie de preguntas que no han sido contestadas a este grupo, pero que a instancias del diputado delegado de Hacienda, la Secretaría las ha dado por contestadas y no ha sido así. Y, por lo tanto, quisiéramos que constase en acta que esas preguntas están pendientes. Molt bé, doncs revisarem aquesta qüestió. En qualsevol cas, doncs demanaria que amb aquesta apreciació que fa el diputat del Partit Popular poguéssim procedir a aprovar l'acta. Entenc que no hi ha cap vot en contra, abstenció, doncs queda, entenc, aprovada amb aquesta apreciació que incorpora el diputat del Partit Popular. Entrem a doncs, els punts de l'àrea de presidència que donarà lectura des de Secretaria General. Endavant. De la Secretaria General, punt número 2. Dictamen pel qual es proposa donar-se per assabentat de la modificació de la composició del grup polític de Convergència i Unió de la Diputació de Barcelona en el sentit d'anomenar l'il·lustríssim senyor Jaume Senal Llevadot com a president del grup polític referit. Endavant. Punt número 3, dictamen pel qual es proposa donar compte del decret 8533 de 2017, que modifica parcialment l'apartat 4 del decret 7675 de 2015, parcialment modificat al seu torn pel 111.315 de 2015, en el sentit de deixar sense efecte el nomenament de l'il·lustríssim senyor Joaquim Font i Chiarello com a membre de la Junta de Govern amb veu i sense vot, com a conseqüència de la pèrdua de condició de diputat en haver estat nomenat conseller d'Interior de la Generalitat de Catalunya amb efectes del 14 de juliol de 2017. Gràcies, podem continuar. Punt número 4, dictamen pel qual es proposa donar compte del decret de presidència 8534 de 2017 de modificació parcial del decret de presidència número 7389 de 2016 en el sentit de fixar les retribucions en concepte de sou de l'edicació parcial al 35% de l'estudíssim senyor Jaume Sionet Llevallot com a conseqüència del seu nomenament com a president del grup polític Convergència i Unió. Moltes gràcies, sondacions de compte. Si hi hagués algun grup que volgués intervenir, si us plau que m'ho faci avinent, però si no hi ha cap indicació, doncs podrem continuar els punts. Endavant. Punt número 5, dictamen pel qual es proposa donar compte del decret 8535 2017, pel qual acorda deixar sense efecte i substituir el decret de presidència 8749 de 2015, que va ser modificat per cingles decrets 9537 de 2015 i 260 de 2016 sobre nomenaments i delegació de l'exercici de competències conferides per la presidència, en el sentit de deixar sense efecte les competències delegades al diputat il·lustríssim senyor Jaume Senall Llevadot com a conseqüència del seu nomenament com a president del grup polític de Convergència i Unió, així com nomenar la il·lustríssima senyora Teresa Maria Fantos i Pallà, diputada delegada d'Esports, l'il·lustríssim senyor Joaquim Josep Salomigés, diputat adjunt d'Esports i delegada de les competències en matèria de benestar social, vicepresidenta quarta i presidenta delegada de l'àrea d'atenció a les persones, il·lustríssima senyora Meritxell Budó i Pla. Moltes gràcies, podem continuar. Número 6, dictamen pel qual es proposa donar compte del decret 8656 de 2017, de correcció d'errors del 8535 de 2017 de 5 de setembre, que va ser modificat per altres decrets sobre nomenaments i delegació de l'exercici de les competències conferides per la presidència en el sentit de deixar sense efecte les competències delegades del diputat delegat de presidència de serveis generals i relacions amb la ciutat de Barcelona, així com designar les competències delegades en matèria de benestar social i esports. Moltes gràcies. Passem al punt següent. Finalment, dictamen pel qual es proposa donar-se per assabentat de la modificació de la composició de les comissions informatives i de seguiment de cultura, educació i esports, desenvolupament econòmic local i hisenda, serveis generals i recursos humans, així com la Comissió Especial de Comptes, com a conseqüència de la comunicació efectuada pel grup polític de Convergència i Unió i actualització de la composició de les comissions de la corporació. Doncs moltes gràcies. Queden realitzades les dacions de compte. Passem al punt següent de relacions internacionals. Té la paraula. Número 8. Dictamen pel qual es proposa l'aprovació del Pla Estratègic de Relacions Internacionals de la Diputació de Barcelona 2017-2020. Grups que volen intervenir. Senyora Pérez. Per part del Partit Popular, primer el senyor Riera. Té la paraula. Senyora presidenta, bon dia a tothom. Nosaltres amb aquest dictamen votarem en contra per la vinculació que hi ha entre la finalitat d'aquest pla estratègic i l'organisme Diplocat, un organisme que s'ha centrat en gastar diner públic en fomentar el suport internacional al separatisme amb un resultat mediocre i nul. No podem donar suport a aquesta financiació, a aquest finançament. Gràcies. Gràcies. Senyora Pérez, té la paraula. Bé, nosaltres per valorar positivament comptem amb aquesta eina de document estratègic que podrà servir també de guia a les polítiques internacionals, no només de la Diputació, sinó també d'alguna manera d'inspirar a municipis, no?, amb aquestes eines també que poden servir a municipis més petits que no tenen la capacitat de desenvolupar-se en matèria internacional. Destacar l'esperit municipalista, també els àmbits temàtics, crec que es posen almenys molt de relleu tot el tema d'incloure perspectiva de gènere, de treballar
per l'equitat entre homes i dones. Crec que en diferents xarxes i espais on ens trobarem també com a Ajuntament de Barcelona podrem fer una feina conjunta que sumarà doncs, a aquestes línies i àmbits temàtics. També comentar sobre el seguiment del pla. Crec que també estem en un moment i en un context canviant on també aquest pla s'haurà d'adaptar. És un pla marc, però probablement les prioritats poden tenir una variació i potser sí demanar doncs, que mirem si el seguiment del pla s'ha de fer des d'una fiscalització més interna o més tècnica o anual, amb una periodicitat anual, o si, donat doncs, que es poden donar certs canvis, podria haver, doncs, que ja demanaríem en el seu moment, doncs, un intercanvi semestral o amb una altra periodicitat. Gràcies. Alguna altra intervenció? Senyor Siurana, si vol. No, molt breument i, si em permeten, gairebé una intervenció pòstuma per les responsabilitats que tenia abans, no es facin il·lusions. Vull dir, jo voldria agrair molt d'acord a tots els grups que han participat en la conformació d'aquest Pla Estratègic de Relacions Internacionals. És evident que si hi ha alguna cosa que transcendeix un mandat, si hi ha alguna qüestió que transcendeix una legislatura, és una orientació en política internacional i, per tant, vull agrair molt a tots els grups les aportacions que han fet. Vull agrair, lògicament, al Comissionat de Relacions Internacionals i a la Direcció de Relacions Internacionals la feina feta, lamentar, i ho dic sincerament, senyor Riera, que no s'hi sumin, perquè em sembla que s'han deixat endur per la conjuntura i per la contingència del moment, més que no pas per la materialitat del pla. És a dir, posar com a excusa per no donar-hi suport que diguem-ne, la Diputació és membre institucional del Diplocat, home, sincerament, jo crec que està agafat una mica pels pèls. D'altra banda, li he de dir que els fons del Ministeri d'Afers Exteriors reconeixen i es lamenten de la magnífica i gran feina i eficàcia que fa el Diplocat, al contrari del que vostè ha dit. En qualsevol cas, insisteixo, agraeixo a tots els grups la feina feta en relació a aquesta qüestió. Moltes gràcies. Passem a la votació d'aquest punt. Vots en contra? Gràcies. Abstencions? Gràcies. Doncs queda aprovat per el suport de la resta de grups. Passem al punt següent, de Direcció de Serveis de Recursos Humans. Pot donar lectura. El punt número 9, dictamen pel qual es proposa ratificar l'acord adoptat a la Mesa General de Negociació de Matèries Comunes de 22 de setembre de 2017 d'aprovació del protocol per a la prevenció, detecció, identificació i actuació de l'assetjament sexual per raó de sexe i per identitat d'orientació sexual de la Diputació de Barcelona. Gràcies. A algun grup que vulgui intervenir? Sí. Endavant, senyora Pérez. Bé, doncs també aquest esperit positiu que tenim avui a celebrar que estem aprovant i aquest protocol i que a més amb l'acord, com tampoc pot ser d'una altra manera, de Comissions Obreres i UGT, celebrem que existeix aquest protocol que també forma part del Pla d'Igualtat i per tant que les mesures del Pla d'Igualtat i els objectius doncs es vegin o es comencin a desenvolupar. També aquest esperit que té el protocol de treballar des de la prevenció, la detecció, la identificació, ho hem viscut també a l'Ajuntament. Són processos complexos on moltes vegades doncs, el resultat passa per això, un procés de negociació. Crec que en tot cas el resultat és positiu i veure com el Pla d'Igualtat es va desenvolupant també ho és. Potser caldria concretar els canals de difusió del protocol amb el conjunt del personal, potser plantejar una jornada, segur que ja està pensat com amb quines sessions formatives es donarà a conèixer perquè és un valor i com concretarem també conjuntament aquest calendari d'accions, recursos per posar en pràctica aquestes mesures preventives, però en tot cas per felicitar la feina. Moltes gràcies. Si no hi ha més intervencions... passem. Sí, senyora Díaz, té la paraula. Disculpi, presidenta, bon dia. Havia aixecat el braç, la mà, i simplement també és en la mateixa línia que la portaveu que m'ha precedit, és per intervenir per posar en valor l'aprovació d'aquest punt, que és un punt molt important, el protocol. En la nostra humil opinió, doncs, pensem que tracta molt bé, sobretot temes importants com és el tema de la prevenció, i en especial simplement voldria posar també en valor l'encertat que té fer referència als col·lectius vulnerables. Ho fa a la pàgina 24 i exactament diu garantir una especial protecció dels grups en situació de vulnerabilitat i que precisin d'ella com ara dones soles amb responsabilitats familiars, dones víctimes de violència masclista o dones amb discapacitat. El col·lectiu
de lesbianes, gais, bisexuals, transgènere, intersexuals. Per tant, per nosaltres és un document molt complet i haurà de ser la base també perquè altres institucions, perquè els ajuntaments també de la demarcació puguin treballar exactament en la línia que ha treballat la Diputació de Barcelona. Felicitats i votarem favorablement. Moltes gràcies al Joan Carles García Cañizares. Endavant. Gràcies, presidenta. Bon dia a tots i a totes. Senzillament per agrair la feina feta. És cert que aquest protocol fa mesos que està treballant, que forma part d'un conjunt d'activitats a recursos humans amb la voluntat de ser exemple justament de manera de treballar, i és evident que des d'aquí cal fer un agraïment extensiu a totes les persones que han treballat, als sindicats que també hi han posat molt de la seva part, i també doncs, a la Mesa General de Negociació que ha arribat a aquest acord, que com saben és un primer pas, o és un primer pas important i definitiu, però que ara caldrà, com es deia fa una estona, doncs, fer difusió de com funciona el protocol i que tots els treballadors i treballadores de la casa el coneguin, i evidentment serem referència per molts ajuntaments de demarcació que el podran aplicar perquè és una gran feina. Per tant, agrair tota la feina feta per al Servei de Recursos Humans i pels sindicats. Moltes gràcies. Com a presidenta, permeteu-me que em sumi aquesta felicitació a encoratjar la corporació a treballar en aquesta línia. Crec que avui fem un pas molt important per protegir precisament aquells col·lectius més vulnerables en relació a la discriminació i l'assetjament. Per tant, enhorabona, de veritat, ens sentim molt orgullosos de fer aquest pas endavant. Passem doncs a la votació d'aquest acord. Vots en contra, abstencions, queda doncs aprovat per unanimitat dels presents. Moltíssimes gràcies. Passem al punt desè, pot donar lectura. Dictamen pel qual es proposa ratificar íntegrament el decret de presidència 74-22-2017 de 17 de juliol, pel qual es rectifica parcialment l'acord adoptat la sessió plenària de 2 de 2016, número 205 de 2016, en el sentit d'esmenar, d'acord amb l'article 109 de la llei 39-2015, l'error material referent al sistema de provisió dels llocs de treball de funcionaris i funcionaris amb habilitació de caràcter nacional de la Diputació de Barcelona. Moltes gràcies. Grups que volen intervenir. Passem doncs a la votació. Vots en contra, abstencions. Queda doncs també aprovat. Passem al servei de programació. Pot donar lectura. Número 11. Dictamen pel qual es proposa aprovar la modificació de crèdit 12-2017, el pressupost general de la Diputació de Barcelona per l'exercici d'enguany, així com aprovar l'actualització del Pla Estratègic de Subvencions també 2017 i del Pla d'Inversions i donar-se per assabentat de l'avaluació del compliment de l'objectiu d'estabilitat pressupostària en compliment d'allò que disposa l'article 16, apartat 2 del Real Decret 1463-2007 de 2 de novembre. Gràcies. Grups que volen intervenir en aquest punt. Senyor Riera, té la paraula. Gràcies, senyora presidenta. Nosaltres sol·licitem formalment que en aquest dictamen de la modificació de crèdit s'acompanyi com a annex les peticions i els informes justificatius que han fet les àrees d'aquestes modificacions, perquè nosaltres ja sabem que Hisenda no pot ser el centre de l'univers i totes les reclamacions van a una àrea determinada, que és la d'Hisenda, i per tant creiem que seria bo que s'acompanyessin aquests annexes. En alguns casos que ens hem preguntat, se'ns ha enviat d'Herodes a Pilatos, és a dir, hem anat a una àrea i ens han dit que això és Hisenda, i sabem que Hisenda doncs, és l'àrea el que ho reclama, i per tant no té sentit la qüestió. Per tant, aprofitem també l'ocasió per plantejar que en relació al pressupost del 2018, les diferents àrees en les pròximes comissions expliquin, algunes ja ho han fet, les modificacions i novetats que han introduït, és a dir, una explicació del per què hi ha aquestes modificacions pressupostàries. Nosaltres ens abstindrem. Gràcies. Gràcies. Alguna altra intervenció? Doncs demanaré el vot. Vots en contra, abstencions, Partit Popular i Ciutadans. Entenc que la resta doncs, donen suport, per tant, moltes gràcies. Aquest punt queda aprovat. Passem al punt següent d'intervenció general. Pot donar lectura. És el número 12. Dictamen pel qual es proposa donar-se per assabentat de l'informe de l'estat d'execució del pressupost de la corporació i els seus organismes autònoms corresponents al tercer trimestre de 2017. Gràcies. Grups que volen intervenir. Senyor Tobar, té la paraula. Gracias, presidenta. Buenas tardes a todos. Hacer una breve valoración del estado de ejecución del presupuesto
y volver a incidir en perdón, en algunos aspectos que ya hemos ido recalcando durante la ejecución presupuestaria en los dos trimestres anteriores. Por una parte, en lo que se refiere a los ingresos, constatamos que no va a haber desviaciones en el presupuesto, va a finalizar el ejercicio seguramente llegando al 100% o sobrepasando el 100% de los ingresos presupuestados, pero volvemos a encontrarnos con los gastos de capital en el apartado de gastos del presupuesto. Estábamos en el tercer trimestre del ejercicio 2016, estábamos a un nivel del 17,60%, que ya era bajo, de ejecución, y en este trimestre nos encontramos en un 14,49%, con lo cual va a haber una desviación importante en la ejecución de los gastos de capital al finalizar el ejercicio, con las consecuencias que eso va a tener en las cuentas del año 2018. Además, queremos añadir también que los gastos corrientes, el tercer trimestre ha sido casi inoperativo porque vemos que solo se ha aumentado 2 puntos de ejecución. Por lo tanto, este es otro aspecto que nos preocupa. Entendemos que en el cuarto trimestre habrá una ejecución forzada de este gasto, pero en cualquier caso creemos que finalizar el primer trimestre sin llegar ni tan siquiera al 60% de ejecución no es lo correcto. Volvemos a repetir. A nosotros lo que nos preocupa es los gastos de capital, 14% de ejecución, 21 millones menos de ejecución respecto al tercer trimestre del 2016. Se nos volverá a decir que la responsabilidad recae en los ayuntamientos por falta de ejecución en sus proyectos, pero la realidad es que los ayuntamientos existían también el año pasado y se ejecutaron 22 millones de euros más. Seguimos quedando a la espera de aquellas medidas que se han anunciado por parte de los responsables de Hacienda en relación a que el ejercicio siguiente, el año 2018, se establecerán mecanismos que aseguren que los grados de ejecución sean un poco más elevados. Gracias. Gràcies, senyor Funes, té la paraula. Sí, gràcies, presidenta. Bon dia a tothom, bona tarda ja. Només un comentari pedagògic i un comentari més polític. El pedagògic és que aquest és el tipus de punt que per aquelles persones que ens estiguin veient o aquelles persones que estiguin escoltant, és probable que sigui molt complicat seguir-nos, no? Perquè estem parlant d'un punt de execució pressupostària on no s'ha explicat de què estem parlant, potser una intervenció prèvia del govern del tipus del que tenim a la comissió informativa que ens permet saber de què estem parlant, ajudaria que la gent entengués de què estem parlant. En relació, per tant, proposar, ja ho he dit altres vegades, que en aquests temes d'Hisenda potser que valdria la pena fer una primera intervenció més d'ubicació general del que suposa. Com que ja n'hem parlat altres vegades i n'hem parlat a la Comissió d'Hisenda, jo, molt sintètic, el nostre grup només vol fer la reflexió que hem fet altres vegades, ja n'hem parlat, tot sembla indicar que el baix nivell d'execució té a veure amb la capacitat que puc tenir els ajuntaments de poder anar executant els diferents projectes que ens demanen. Això pot deure's a diferents motius. Els que ja portem més anys a la casa sospitem que és, doncs, perquè habitualment al final del mandat és quan s'acaben executant més projectes, més obres i més coses, i per tant ja sospitem que l'any que ve tindrà més feina als equips que s'encarreguen de la cooperació local. Faig un incís, per cert, en tot l'apartat que hem parlat, quan hem parlat, quan hem debatut, de tots els dictàmens que han passat sobre l'equip de govern, els recordo que aquests temes de cooperació local estan ubicats de moment a presidència. Per tant, si això significa que el mandat l'any que ve hi haurà més activitat, no sabem si la presidenta haurà de buscar reforçar l'equip per garantir que es pot assistir als ajuntaments que hauran de fer les inversions, justificar-les i etc. Per tant, en tot cas, el que sí que fem la reflexió és, ja ho vam dir, aclarim si realment el que estem parlant és que els ajuntaments no estan executant el que podrien o haurien. És una hipòtesi, de moment és una hipòtesi, potser és algun altre tipus de problema. No tornarem a fer les denúncies que fem en altres moments, que home, potser que el món local comencem a ser una mica més respectuosos amb la ciutadania i no ens gastem tots els diners d'inversió al final del mandat i anem organitzant-ho millor, que això, i pensar que al final del mandat perquè facis una obra et votarà més gent, jo crec que és propi d'altres moments democràtics i per tant valdria la pena que el món local reflexionés, però tenim dubtes que aquest sigui estrictament l'únic motiu pel qual el nivell d'execució és tan baix i potser hi ha altres problemes. I per tant sospitem que ens podem trobar que el primer trimestre del proper mandat, per tant el tercer trimestre del 2019, el dia li vaig comentar al diputat d'Hisenda, ens podem trobar que el proper
responsable de la cooperació local es trobi amb molts ajuntaments que no han executat els seus projectes i li estan venint a demanar canvis de projectes, canvis de destí, etc. Per tant, potser aquest mandat no és com els anteriors i estem creient que els ajuntaments executaran al final de mandat les obres i potser no és així, perquè el món ha canviat i les inversions dels ajuntaments potser no són aquestes. Per tant, insistien que intentem afilar una mica més prim per diagnosticar realment quin és el problema que hi hagi tan poca transferència als ajuntaments. Gràcies. Senyor García Cañizares, té la paraula. Bé, de fet, les intervencions que hem sentit es pregunten, però es respon als mateixos, als diputats, especialment al senyor Tolar. A veure, per explicar-ho pedagògicament, que demana el diputat Funes, la Diputació té l'obligació de posar al seu pressupost uns diners que els ajuntaments han assegurat que es gastaran aquest any. Perquè nosaltres, quan fem les meses de concertació, acordem amb els ajuntaments en quin exercici faran les obres que ens demanen. Per tant, si els ajuntaments han demanat aquestes quantitats previstes pel 2017, la Diputació té l'obligació de posar una partida que contempli tot allò que els ajuntaments ens han dit que gastaran. Al moment d'executar-ho, els ajuntaments, per diverses qüestions, no compleixen el calendari que havien previst i s'endarrereixen. La qual cosa vol dir que no fan certificació d'aquelles obres que havien previst i, per tant, no s'han de pagar. La Diputació pot posar una partida menor d'allò que té compromès? No. Els ajuntaments es poden allargar a l'hora de fer i executar les obres? Sí, i aquesta és una evidència que intentem afrontar d'una manera clara, però que no ens en sortim. Els he explicat en diverses ocasions que des d'intervenció i des de la pròpia àrea intentem que això sigui possible. A favor dels ajuntaments, no és una qüestió de que es vulgui fer les obres a final de mandat, és una qüestió lògica de temps. Quan s'inicia el mandat i quan es demana el programa xarxa, es comença amb un avantprojecte d'aquell projecte que tu creus que serà bo per aquell mandat. I vostès saben que l'administració té uns temps que ha de complir, des de que es presenta l'avanç de projecte a la Diputació. La Diputació el que fa és acceptar o no finançar aquell projecte i a partir d'aquell moment els ajuntaments han de fer tota la feina d'aprovar projecte, fer-lo, licitar exposicions públiques i finalment poder adjudicar l'obra. I això sempre sol passar la segona part del mandat. Per tant, amb aquesta qüestió la Diputació ja hi juga, per entendre'ns. Ja sap que els dos anys haurà de posar una partida molt més gran a xarxa i molt més petita els dos primers. Tot i això, sabem que el primer any de mandat sempre estan certificant obres del mandat anterior i, per tant, també el primer mandat té una partida, o el primer exercici té una partida econòmica. Intentem resoldre aquesta situació, ho hem dit en moltes ocasions, però entenen la complexitat de que 311 ajuntaments o 310 més 1 facin tota la seva feina d'aprovar projectes, licitar-los i començar l'obra i certificar perquè la Diputació pugui aportar aquella quantitat que ha compromès amb els ajuntaments. Per tant, una explicació més pedagògica, com deia el diputat, però una realitat difícil de canviar perquè hauríem de posar límits als ajuntaments i això també es fa molt complicat. Posar límits als ajuntaments es diu vostè o em certifica obra el 2017 o per la subvenció. I això segur que si ho posem a votació en aquesta sala tothom hi està en desacord que això es faci d'aquesta manera. I per tant estem treballant per aconseguir-ho, però és força difícil. Gràcies. Gràcies. Entenc que és una dació de compte, donar-se per assabentat. Per tant, passem al proper punt. Pot donar lectura. És de la tresoreria. Punt número 13. Dictamen pel qual es proposa aprovar la modificació de les ordenances fiscals, taxes i preus públics de la Diputació de Barcelona que regiran a partir de l'exercici 2018. Gràcies. Grups que volen intervenir. Senyor Funes, té la paraula. Sí, per repetir pràcticament i de manera més breu, si puc, la intervenció que vam fer a la Comissió d'Hisenda, on ja vam expressar que vèiem en la proposta millores significatives en diferents espais, un d'ells doncs, la possibilitat d'agrupar determinades taxes i enteníem que era positiu. També reconeixem l'exercici d'eliminació del llenguatge sexista, que tot i que siguin unes ordenances doncs, també n'hi havien.
per exemple, és curiós de dues maneres que aquí ho eliminem, hi ha altres documents que hem aprovat aquí, quan hem fet alguna proposta nosaltres no l'han volgut modificar, però en tot cas ja aquesta valorem i que s'hagi fet una reducció i una eliminació pràcticament de tot el llenguatge sexista. I en relació a propostes, tres coses que ja vam dir en la comissió, una vinculada a l'IAE, nosaltres entenem que hi ha possibilitat encara d'incrementar l'IAE, tenim 5 punts de recorregut i creiem que és un debat que s'ha d'afrontar i crec que és possible. Segurament no és la millor setmana o el millor mes per parlar de les empreses d'aquest país i les que es queden, les que marxen, i etc. Però en tot cas les que tenim a la província potser que sí podem analitzar si tenim recorregut amb l'IAE. En menor mesura, però per nosaltres també importància insistir en que creiem que totes les qüestions vinculades als ensenyaments de l'Institut del Teatre, sobretot de l'etapa obligatòria i dels ensenyaments més bàsics, com són el batxillerat, no es poden tenir aquestes taxes i que l'impacte sobre les famílies és molt alt i, per tant, creiem que això s'ha de canviar. I després, insistir en una cosa que ja ho vam parlar amb el diputat d'Hisenda, que tenim aprovada des del 2012 una moció que parla d'apostar per un model de tarifació social a les ordenances fiscals i la Diputació hauria d'estar fent una proposta de model i no ho està fent. En tot cas, valorem els canvis que hi ha hagut i insistim en que hi ha qüestions pendents, algunes entenem que són més polítiques i ideològiques, però altres que tenen a veure amb acords que ja ha pres aquesta casa i que ha de poder desenvolupar, com són els temes de tarifació social. Doncs moltes gràcies. Si no hi ha més intervencions, demanem doncs l'aprovació, vots en contra, abstencions. Gràcies. I la resta doncs proposen vot a favor, per tant queda aprovat. Passem al punt següent, pot donar lectura, em farà lectura de contínua o conjunta dels diferents punts. Gràcies. Sí, l'organisme de gestió tributària. Primer terme del 14 al 22, que són dictàmens pels quals es proposa l'acceptació de la modificació i l'ampliació de la deducció acordada pel ple dels ajuntaments que s'indicaran a favor de funcions de recaptació de tributs i determinants ingressos de dret públic, municipals i eventualment la confirmació i qualificació de l'abast d'acords anteriors de delegació. Primer terme, Ajuntament de les Cabanyes. Número 15, Ajuntament de Calaf, que també fa referència a les multes imposades per accions o omissions contràries als preceptes de la llei sobre trànsit i circulació, vehicles, motor i seguretat viària. L'Ajuntament de Calders, sobre la taxa de prestació de serveis de cementiri. L'Ajuntament de Callús, sobre trànsit i circulació de vehicles, motors i seguretat viària. L'Ajuntament d'Esplugues de Llobregat, aquest amb el règim general de funció de gestió, liquidació, inspecció i recaptació de tributs. Olvan, Ajuntament, la taxa de prestació de serveis de cementiri. Sant Fost de Casentelles, també la taxa de prestació de serveis de cementiri. Sant Llorenç Savall, el general de recaptació de tributs i alhora revocació, confirmació i clarificació de l'abast de diversos acords de delegació. I finalment, Vilanova del Camí, també amb el règim general de tributs i determinats ingressos de dret públic i confirmació i clarificació de l'abast d'anteriors acords de delegació. Gràcies. Segueix, perdó, el tercer. Dictamen pel qual es proposa qui són, en primer terme, l'entitat municipal descentralitzada de Sant Miquel de Balanyà, en relació a les multes imposades per accions o omissions contràries al precepte de la llei de trànsit, i el Consell Comarcal de l'Anoia, també sobre recaptació de tributs i determinats ingressos de dret públic municipals i la confirmació i clarificació de l'abast d'anteriors acords de delegació. Gràcies. Passem doncs a la votació d'aquests punts. Hi ha algun vot contrari? Abstenció? Doncs poden quedar aprovats. Passem als punts següents. Pot donar lectura. De l'àrea de Cultura, Educació i Esports, de l'Agència de Serveis de Cultura, punt número 25, dictamen pel qual es proposa l'aprovació de l'adhesió de la Diputació de Barcelona a la xarxa LIKE, European Cities and Regions for Culture. Grups que volen intervenir, senyor Funes, té la paraula. Sí, nosaltres només per fer dos breus comentaris, un en tot cas valorar el fet d'aquesta aprovació, d'aquesta participació a la xarxa. Entenem que la cultura va més enllà de només de generar ciutadania crítica reflexiva i per tant hi ha un punt aquí d'inclusió i de participació en la inclusió i de generació d'igualtat d'oportunitats que hem de valorar, i per l'altra valorar que el fet de que la Diputació assumi en aquesta xarxa també ha de permetre que el món local
aposti per polítiques culturals més enllà d'estrictament al seu municipi, d'apostes transnacionals i d'aprenentatge, per tant, més enllà del que és la cultura, per dir-ho, clàssica municipal, i per aquí és per on creiem que hem d'apostar, d'una cultura més inclusiva, més transnacional, més de compartir coneixements i sabers, que creiem que aquesta xarxa els posa en valor i per això hi votem. Bueno, ho considerem favorablement. Moltes gràcies. Si no hi ha més intervencions, passem a la votació. Vots en contra? Abstencions? Doncs queda aprovat aquesta adhesió a la xarxa Like. I passem al punt 26è. Pot donar lectura. Dictamen pel qual es proposa aprovar una addenda al conveni formalitzat el 7 d'octubre de 2016 entre la Diputació de Barcelona, l'Ajuntament de Roda de Ter i la Fundació Miquel Martí i Pol, relatiu al compromís sobre la constitució del dret real d'ús de fruit del llegat del poeta Miquel Martí i Pol per part de la Diputació de Barcelona en favor de la Fundació Miquel Martí i Pol, la determinació de les aportacions econòmiques de la Diputació i el compromís de dissenyar les línies d'actuació i de col·laboració futura entre dues institucions en ordre a la viabilitat del funcionament i desenvolupament futurs de la Fundació amb motiu de la revisió dels seus pactes i de la seva adaptació a les previsions de la Llei 40/2015. Gràcies. Senyor Funes, té la paraula. Senyor Mulleres, en primer lloc, té la paraula. Sí, gràcies i bona tarda a tothom. La veritat és que tenim seriosos dubtes sobre la viabilitat financera d'aquesta fundació de la que es tracta aquest punt. No hem trobat un pla de viabilitat, no se'ns ha facilitat tampoc un pla de viabilitat financera de la fundació i creiem que hi ha una gran desproporció entre els ingressos de l'activitat i les despeses estructurals o de funcionament. I per totes aquestes raons farem una abstenció en aquest punt. Gràcies, senyor Funes, té la paraula. Sí, nosaltres ja vam comentar fa uns mesos quan es va passar el primer protocol. Nosaltres entenem que la participació de la Diputació amb la col·laboració amb la Fundació és clau pel llegat de l'artista, pel llegat de, i per la utilització també i la divulgació del llegat de Martí Pol. Per tant, entenem que la participació de la Diputació ha de ser-hi, hem de participar, i a més creiem que és una figura que supera segurament moltes fronteres i també a superar segurament algunes fronteres territorials, i per això fèiem dos comentaris que ja vam fer en el seu moment i que continuem fent ara. Un, fer un esforç per intentar que el conjunt d'activitats també arribin al conjunt de municipis de la demarcació. Sabem que no és fàcil i que estem parlant d'una fundació que té les dimensions que té, però fer un esforç perquè el llegat del poeta també ens arribi a tots i a totes, no? Sense anar més lluny. A la meva ciutat tenim un institut amb el seu nom i intentem fer anualment activitats vinculades a això. I l'altre element que ens sembla que és més procedimental, però que ho suggerim com a element clau, ho diem en institucions més grans com pot ser la XAL o el CCCB, creiem que la Diputació hem d'establir un sistema de contracte programa amb aquest tipus de fundacions i que hi hagi més clar, per una qüestió de transparència i de rigor, tenir un tipus de contracte programa segurament amb la fundació ens ajudaria, perquè així veuríem què és el que li encarreguem, el que pactem i el que fem amb cada fundació. En aquest cas també suggeriríem que s'estudiés de cara al futur poder establir un contracte programa. Gràcies. Doncs, si no hi ha més intervencions, demanem doncs l'aprovació. Vots en contra? Abstencions? Gràcies. La resta doncs donem suport i per tant prospera aquest punt. Passem a l'àrea d'atenció a les persones. En primer lloc vull donar la benvinguda als representants de COCENFE, qui avui ens han volgut acompanyar en aquest plenari. Us ho agraïm moltíssim i per tant estem doncs com a corporació també contents de poder col·laborar amb els vostres projectes. Des de secretaria donaran lectura del dictamen. Gràcies. És el punt número 27 del Servei de Suport de Programes Socials. Dictamen pel qual es proposa l'aprovació de l'adhesió de la Diputació de Barcelona a la declaració efectuada per la Federació Francesc Layret, COCEMNE Barcelona, sobre l'accessibilitat universal, una contribució al bé comú. Gràcies. Grups que volen intervenir? Senyor Funes, té la paraula. Estic començant a preocupar-me. Bé, només parar jo tots els punts. En tot cas, el nostre grup, i sí que vol fer un comentari ràpid, estem evidentment d'acord amb el punt. En tot cas, el que sí que demanem buscar la manera de poder veure com la corporació, com la Diputació, ajuda al final els ajuntaments a complir el que avui aprovem, perquè en definitiva és el que segurament tots i totes entenem d'aquí, la Diputació ens hi afegim i donem suport, però al final la nostra capacitat sobre l'impacte sobre l'accessibilitat de la gent és molt limitat, encara
és molt més important el que nosaltres siguem capaços de fer, treballar els ajuntaments o d'ajudar els ajuntaments a que canviem, que en definitiva és el dia a dia. Per tant, donar la benvinguda a les persones de les entitats i, en tot cas, demanar que siguem capaços de portar-ho això al detall per ajudar el món local a fer unes ciutats i unes viles més accessibles. Moltes gràcies. Doncs passem a la votació. Vots en contra, no n'hi ha, abstencions, tampoc. Doncs s'aprova per unanimitat i, evidentment, amb l'objectiu de treballar per fer possible l'accessibilitat real a tots els nostres municipis, en definitiva, al nostre territori. Moltíssimes gràcies per haver-ho impulsat i permetre'ns que, com a corporació, estiguem doncs, al costat de COCENFE. Moltes gràcies. Passem a la part referent a seguiment i control de la gestió corporativa. En aquest cas s'havien entrat diverses mocions. Haig d'exposar que decau la moció 4, atès que els proposants, el grup proposant no hi és per defensar-la, i per tant discutiríem la moció 1, 2 i 3. Pot donar lectura de la primera moció o dels acords de la primera moció. El primer és l'acord de la Junta de Portaveus de la Diputació de Barcelona de compromís amb la democràcia, els drets i les llibertats fonamentals de la ciutadania. Els portaveus dels grups polítics de Convergència i Unió, Esquerra Republicana de Catalunya, AM, PSC, CP i Entesa, reunits el dijous 19 d'octubre de 2017, acorden. La Junta de Portaveus de la Diputació de Barcelona, davant els fets greus ocorreguts el passat 16 d'octubre que afecten representants de la societat civil catalana, vol manifestar el seu compromís amb la democràcia, els drets i les llibertats fonamentals de la ciutadania. La democràcia ha de garantir l'existència d'un marc de convivència que permeti el pluralisme polític i la lliure expressió de la diversitat d'idees. La Unió Europea, que està fonamentada en principis democràtics i de llibertat, ha de prendre partit a favor del diàleg i el consens, establint els mecanismes necessaris que facin viable una mediació entre les parts, especialment a la vista dels greus esdeveniments succeïts les darreres setmanes. Així mateix, considerem que l'empresonament preventiu de Jordi Cuixart i Jordi Sánchez, presidents d'Òmnium Cultural i de l'Assemblea Nacional de Catalana, respectivament, resulta molt desproporcionat en un estat democràtic on la privació de llibertat hauria de ser el darrer dels recursos a usar per part de la justícia. L'Audiència Nacional va prendre la decisió judicial imposada per la Fiscalia, difícil d'entendre i d'acceptar en el actual context europeu, on l'exercici pacífic dels drets i les llibertats mai no s'hauria de considerar un delicte. La Diputació de Barcelona i el món local reiterem el compromís de preservar la cohesió social i la convivència cívica de les nostres viles i ciutats des de la defensa de la pau, les llibertats i els valors democràtics. I ratifiquem el nostre compromís en la defensa de les institucions d'autogovern de Catalunya. Rebutgem la creixent judicialització de la política i reivindiquem la necessitat urgent que la política sigui l'espai per a la solució del conflicte. Fem una crida a les institucions i al conjunt de la ciutadania de Catalunya, de l'Estat espanyol, tot el seu pluralisme i la seva diversitat, perquè contribueixin a la defensa d'un marc democràtic fonamentat clarament en els principis de respecte envers els altres, de civisme i de convivència, i que d'aquesta manera es pugui assegurar el diàleg davant les signes d'intolerància, repressió i autoritarisme que estem vivint. Demanem l'alliberament immediat dels presidents d'Unió Cultural i l'Assemblea Nacional de Catalunya i reiterem la demanda de desmantellar el dispositiu policial extraordinari que s'ha desplegat a Catalunya. Barcelona, 19 d'octubre de 2017, portaveus de Convergència i Unió, Esquerra Republicana, AM, PSC, CP i Entesa. Moltes gràcies. Doncs s'ha donat lectura d'aquest acord de Junta de Portaveus. Passem al següent punt. Pot donar lectura... Té la paraula, si vol demanar la paraula. Sí, sí. És una, de fet, és un acord de Junta de Portaveus. Ah, disculpin, doncs així jo no tenia prou coneixement. Doncs té la paraula senyor Reyes. Endavant. Gracias, presidenta. Sí, había un acuerdo de la Junta de Portavoces para poder intervenir. Bueno, previamente, en ese acuerdo que figuraban los partidos que suscriben el acuerdo de Junta de Portavoces, señalar que desde el Partido Popular ya manifestamos en la Junta de Portavoces, y lo reiteramos también hoy, que estamos totalmente en desacuerdo con esa propuesta que se nos ha presentado, ¿no? Desde el Partido Popular defendemos, como no puede ser de otra manera, por supuesto, la democracia, los derechos y las libertades de la ciudadanía. No compartimos el secuestro y la usurpación del autogobierno realizado en el Parlamento de Cataluña el 6 y 7 de septiembre, donde se sustrajo los derechos de los diputados, que son representantes legales de la ciudadanía. Se vulneró de un plumazo la Constitución española y el Estatut. Se desobedeció al Consell de Garantías Estatutarias, a los letrados y secretarios del Parlamento. Mejor atraco jamás se podía haber perpetrado y ahora pretenden con este acuerdo pasar por víctimas. Por tanto, desde la respuesta del Partido Popular no puede ser la de compartir este acuerdo de Junta de Portavoces,
porque nosotros no vamos a entrar a valorar las resoluciones judiciales. No nos toca y no nos compete, ni cuando nos gustan ni cuando no nos gustan. Lo que sí queremos señalar es cómo el Partido Socialista suscribe hoy este acuerdo de Junta de Portavoces, donde de alguna manera se quiere poner en evidencia o el desacuerdo con una sentencia judicial, con el auto de la jueza, en el que además dice textualmente: estos hechos se produjeron fundamentalmente en Barcelona, en la Consellería de Economía, en la Consellería de Exteriores, en la Consellería de Gobernación, en la sede del Partit dels Socialistes de Catalunya, PSC, donde se llegó a agredir a militantes socialistas. Que nos digan los señores del Partido Socialista si es falso lo que dice la magistrada. ¿Se agredió o no a militantes del Partido Socialista? ¿Es falso lo que dice la magistrada o lo que dice la Guardia Civil o la Fiscalía? Y si es así, lo que me gustaría es que el Partido Socialista se retractase y que dejase de suscribir este acuerdo. Gracias, señor Tobar. Tiene la palabra. Gracias, presidenta. Para nuestro grupo nos resulta cuando menos curioso, cuando, por no decir irónico, que se presente este acuerdo de la Junta de Portavoces en este pleno, precisamente cuando España va a formar parte, va a ingresar en el Consejo de Derechos Humanos de las Naciones Unidas con el respaldo de 180 de los 193 miembros que componen la Asamblea de Naciones Unidas. Hecho que demuestra, evidentemente, que en España no existen presos políticos y, en todo caso, sí que hay políticos presos o personas que, con actos que realizan con origen en motivos políticos, realizan actos que sí que están tipificados en el Código Penal y, por lo tanto, contra ellos actúa la justicia. Por cierto, entre los 180 integrantes de la Asamblea de Naciones Unidas están todos los miembros de la Unión Europea, en los que en este acuerdo de Junta de Portavoces se hace un llamamiento, supuesto llamamiento, para que denuncien posibles o presuntas vulneraciones de derechos fundamentales en nuestro país. Nuestro grupo, evidentemente, no se ha adherido al acuerdo por dos razones, y muy básicas, y una la ha apuntado el diputado Reyes. Una es porque respetamos las decisiones judiciales y la separación de poderes, y la segunda es porque valoramos que este acuerdo supone un intento de politizar la justicia. Aquellos que denuncian la judicialización de la política se dedican a politizar la justicia. Miren, imagínense que una comitiva judicial en Barcelona, con los Mossos de Escuadra actuando como policía judicial, entran en un edificio y de repente unas asociaciones convocan una manifestación, bloquean las entradas, esa comitiva judicial no puede salir por la puerta, tiene que salir por los tejados, se destrozan los coches del Mossos de Escuadra. Nosotros entendemos que seguramente el Govern de la Generalitat, la Conselleria d'Interior o el propio Govern se personaría e iniciaría acciones judiciales contra estas personas. Y eso es lo que ocurrió los días de... fueron los hechos que ocurrieron que se han imputado a los señores Cuixart y Sánchez. Y nosotros creemos que la Generalitat actuaría porque ya actuó previamente, ya actuó cuando hubo el asedio al Parlament, ya inició acciones legales, ya pidió pena de prisión para los manifestantes. ¿Y esto qué nos demuestra? Nos demuestra que en Cataluña existe una doble vara de medir. No voy a hablar de doble moral, porque creo que es excesivo, pero sí una doble vara de medir. Existe el nosotros y existe el ellos. Si se rodea el Parlament, el Govern se persona como acusación porque es ley y porque es democracia. Nosotros. Si se acusa al señor Cuixart y al señor Sánchez, es un Estado opresor. Ellos. Si se retiran urnas en un multireferéndum en el año 2014 por orden del Govern, es ley y es democracia, nosotros. Si se retiran urnas el 1 de octubre por orden judicial, es represión y es dictadura, ellos. Se carga contra concentraciones el 15M y es ley y es policía democrática, nosotros. Se carga el 1 de octubre, es violencia policial y es represión, ellos. En el plano jurídico, entrando ya en el plano jurídico de la decisión de encarcelamiento del señor Cuixart y el señor Sánchez, mire, nosotros ya lo hemos manifestado en otras ocasiones, creemos que la privación de libertad como medida cautelar tiene que ser una medida excepcional y reservada para determinados delitos. En cualquier caso, suponemos que se habrán leído ustedes los autos del Juzgado Central de Instrucción número 3, la jueza acredita que existen aquellos requisitos que la ley marca como posible para fundamentar una prisión preventiva. Nosotros creemos que se podían haber discutido esos argumentos. De hecho, ahora se han presentado recursos ante la sala de la Audiencia Nacional, ante la sala penal de la Audiencia Nacional, y entendemos que la sala puede valorar incluso
dictar que esas personas salgan de prisión. En cualquier caso, tomen una decisión u otra, nosotros la respetaremos. Y en definitiva, esto se trata de que en democracia las personas tomamos libremente nuestras decisiones y tenemos que aprender a aceptar las consecuencias de esas decisiones. Gracias. Gracias, señor García Cañiza. Señor Funes. Però si em permet, presidenta, una qüestió d'ordre. Com a president de la Junta de Portaveus, els portaveus acordem intervenir 3 minuts. Per tant, prego, si us plau, que ens adequem al que acordem, perquè si no estarem fent una mala feina perquè ens enganyarem nosaltres mateixos i, insisteixo, són 3 minuts sense rèplica i és l'acord que vam prendre, senyor Tuar. Moltes gràcies. Ara els hi controlaré el temps, però, esclar, hauré de ser generosa perquè... Doncs els diputats que han precedit crec que han excedit d'aquests 3 minuts. No passa res. Senyor Funes, té la paraula. Bueno, més per... Nosaltres intervindrem sobre el text que hem aprovat, no sobre altres coses. El text que hem aprovat el que parla és de col·locar la política el que li hem de col·locar, per tant, anar a intentar que sigui la política la manera de solucionar el conflicte, evitar judicialitzar encara més la política i en aquest sentit recordar que tot i que la bola de neu va creixent i la immediatesa de les notícies segurament ens fa perdre l'atenció, tenim a 2 persones a la presó de manera preventiva que van convocar una manifestació que de moment va ser en general pacífica. No serà el nostre grup qui negarà que hi ha hagut manifestacions que han pintat seus, que han impedit entrades, que han trencat coses, sí, però en aquests moments el que parlem és de fer un esforç per intentar que sigui la política i no els jutges, i no els policies, i no el fiscal qui resolgui els problemes que té en aquest moment Catalunya. No hem de perdre la vista de tots els arguments que m'han precedit, que aquí hi ha un fiscal al qual políticament se li dona unes ordres d'actuar d'una manera repressiva i és el que està encapçalant la repressió en aquests moments al nostre país. Per tant, no tornaré a dir el que vam dir en el ple passat sobre l'1 d'octubre, però són coses que es van acumulant i crec que aquí cadascú ha de reflexionar sobre si el que està fent ajuda o no ajuda a resoldre el conflicte. El nostre grup signa aquesta declaració perquè entenem que les vies de solució passen pel diàleg, passen per no prendre decisions unilaterals i passen per no ficar a la presó a gent que convoca manifestacions pacífiques. Estiguin d'acord amb nosaltres o no? I en el nostre cas, habitualment no estan d'acord amb nosaltres. Ni amb el Jordi Cuixart ni amb el Jordi Sánchez hem coincidit en moltes coses els darrers mesos. Però això no treu que creiem que no correspon que en aquests moments estiguin a la presó per convocar manifestacions pacífiques i demanem que el govern, en la mesura que és qui comanda les operacions de la Fiscalia, canvi d'actitud. Gràcies. Senyora Díaz, té la paraula. Gràcies, presidenta. Jo crec que no necessitarem els 3 minuts que vam acordar la Junta de Portaveus i espero que així sigui perquè simplement nosaltres el que volem reiterar és l'adhesió a aquest acord de la Junta de Portaveus. Nosaltres el vam signar la setmana passada, el signaríem ara i el signaríem la setmana vinent. Perquè no negarem el que comentava el diputat que ha fet de portaveu del grup del Partit Popular aquí a la Diputació. Nosaltres, a més, no som membres de l'Audiència Nacional i, per tant, no haurem d'instruir aquesta causa. Però, en qualsevol cas, estem parlant d'una presó preventiva. I també ho ha dit molt bé el senyor Funes, estem en un conflicte polític que pensem que només la política el pot resoldre i que només apel·lant o aplicant estrictament la llei no podrem resoldre un problema que el que necessita ara mateix segurament és del que hi ha mancat, és de diàleg, és d'entesa, és de moltes hores de seure a l'entorn d'una taula. Esperem que el que no s'ha produït fins ara es pugui produir en el futur, però en qualsevol cas, si llegim molt atentament l'acord de Junta de Portaveus, diu exclusivament el que diu, i no diu més, no podem imaginar més. I si es llegeix molt atentament, doncs no nega res del que ha afirmat el senyor Reyes, però sí que diu que necessitem resoldre això amb la política i que en qualsevol cas, la nostra opinió, humil que la podem tenir, sense entrar en les decisions judicials, és que aquesta mesura de presó preventiva, recordo, preventiva, és més que desproporcionada. Gràcies. Senyor Fàbrega, té la paraula. Gràcies, presidenta. En tot cas, en primer lloc, des del grup d'Esquerra, no?, manifestar que la mesura de tancament i per tant que estan a la presó aquests moments hi ha 2 ciutadans de Catalunya que estan a la presó per motius clarament polítics. I no n'hi ha d'altres.
sí que hi ha polítics que estan tancats a la presó per corrupció. I la llista podria ser molt llarga. Hi ha polítics que no se'ls ha fet presó preventiva per casos de corrupció. La llista és llarguíssima. Entre ells, destacables membres del Partit Popular, del Partit Socialista Obrer Espanyol, entre d'altres. Hi ha una clara connivència de Ciutadans amb aquesta situació a nivell d'estat espanyol. I mirin, hi ha un tema clarament de fons, no? Que és que hi ha ciutadans d'aquest país que ostentem càrrecs públics que també estem judicialitzats per la defensa de les nostres idees. El 5 d'octubre jo no vaig poder vindre en aquest plenari, no només perquè no puc amb la meva cama, sinó sobretot perquè em va tocar anar a declarar davant d'un fiscal per defensar un referèndum del dia 1 d'octubre. Això, oi que no els hi passa a vostès? Oi que la majoria de vostès no els hi passa? Doncs hi ha membres d'aquest govern, diputats d'aquesta diputació i alcaldes i regidors, que sí que ens passa senzillament per defensar les nostres idees, que és el que havia passat amb en Jordi Cuixart i amb en Jordi Sánchez. Dues persones que són presidents de dues entitats socials del país, que per defensar de forma democràtica, pacífica, que entenen tot el dret les seves idees, aquests moments es troben de forma preventiva a la presó. I per tant jo crec que l'acord nostre és de ple suport i de què és una actuació inadmissible en qualsevol país que es diu democràtic. Miri, a mi que Espanya entri en el Consell dels Drets Humans de les Nacions Unides és que m'importa un rave, entre altres coses perquè, mirin, Aràbia Saudita també forma part del Consell dels Drets de les Dones dins el marc de les Nacions Unides i l'Aràbia Saudita no deu ser precisament un exemple de país i d'estat en defensa dels drets de les dones. I una altra cosa, ara hi ha algú que defensa el règim del 78 i la Constitució. És curiós que el Partit Popular faci una gran defensa de la Constitució i de l'estat autonòmic, quan són els primers que es deien Aliança Popular. Recordin-se'n d'on venen vostès. Venen del franquisme, hereus del franquisme, i que precisament llavors van estar en contra del règim de la Constitució del 78 i de l'estat autonòmic. I finalment, per acabar, aquí hi ha un problema de fons. Una part del país, admetem, el subjecte polític és Catalunya com a nació, hi ha una altra part del país, en aquesta diputació minoritària, que no accepteu que Catalunya és una nació. I per tant, d'aquí rau el problema. D'aquí rau el problema. Demà hi haurà un intent de fulminar les institucions catalanes mitjançant l'aplicació del 155, que també hem de ser capaços, permeti-m'ho, de poder-ho denunciar. En contra de la voluntat majoritària. S'ha demanat als ciutadans de Catalunya si hi ha aquesta voluntat, oi que no? Per tant, hi ha una clara repressió contra els ciutadans, polítics, institucions que defensem els drets nacionals i que defensem que Catalunya té el dret a poder decidir lliurement el seu futur. Gràcies, presidenta. Gràcies, senyor García Cañizares. Gràcies, presidenta. Breu, breu i realment breu, perquè és el que vam acordar. Aquesta moció, de fet, va quedar primada en el seu contingut per la voluntat de consens amb altres grups polítics. I ho fem perquè aquest és el nostre tarannà. És el tarannà del diàleg, és el tarannà de resoldre qüestions a través de converses. Una de les coses que portem dient fa molts dies és que no només és desproporcionada la mesura d'empresonar dos ciutadans per qüestió ideològica i per qüestió de treball conjuntament amb molts ciutadans de Catalunya per reivindicar una qüestió absolutament democràtica, que és el dret a decidir. I dèiem que no és desproporcionat, és injust. Creiem fermament que és injust l'empresonament d'en Jordi Sánchez i en Jordi Cuixart per haver estat al carrer uns dies complicats, però uns dies reivindicatius. Per molt que es parli de justícia, per molt que es parli de la fiscalia, una de les coses que són essencials per resoldre qualsevol conflicte és el que s'ha proposat i es diu dia a dia, que és conversa, que és pacte, que és negociació, que és intermediació. Això ha estat així, ha de ser així i és l'única manera de resoldre els conflictes. Per tant, la resposta del carrer, la resposta del nostre grup polític sempre serà la serenitat, la fermesa, el pacifisme i la democràcia, i amb això es pot arribar a tot arreu i resoldre qualsevol conflicte que es posi damunt la taula, per complicat que sigui. Mai a l'empresonament, ni que sigui doncs, no definitiu, de persones innocents que ja porten més de 10 dies a la presó. Gràcies. Passem doncs al següent punt. Pot donar lectura dels acords. És una moció presentada pel grup d'Entesa. Sí, els acords són els següents. Primer,
instar el Ministeri d'Economia, Indústria i Competitivitat a promoure els canvis necessaris a la Sareb perquè la seva missió inclogui també l'objectiu de col·laborar en les polítiques adreçades a garantir el dret a un habitatge digne i adequat. Segon, instar el Ministeri d'Economia, Indústria i Competitivitat a promoure els canvis necessaris a la Sareb perquè prioritzi la funció social de l'habitatge i, en aquest sentit, que quan hi hagi una administració pública interessada en l'adquisició d'edificis o terrenys per destinar-los específicament a l'habitatge públic i social, col·labori amb les mateixes mantenint o ofertant uns preus de venda que no facin inviable l'operació. Tercer, instar el Ministeri d'Economia, Indústria i Competitivitat a fer possible la territorialització de la gestió de la Sareb per atensar-se a la ciutadania. Quart, instar la Sareb a informar anualment els municipis i els ens supralocals sobre els habitatges que formen part dels seus actius i estudiar la transmissió d'una part del parc d'habitatges a mig termini a aquestes institucions i als seus operadors públics d'habitatges. Cinquè, transmetre aquesta moció pel seu coneixement i adhesió a les entitats municipalistes de Catalunya, a l'àrea metropolitana de Barcelona. I sisè, traslladar aquests acords al Parlament de Catalunya, als grups parlamentaris, al Congrés dels Diputats i als grups del Congrés, al Ministeri d'Economia, a la Sareb i les entitats promotores de la llei 24-2015, plataforma d'afectats per la hipoteca, Aliança contra la Pobresa Energètica, Observatori ADESC, Arnau Funes Romero, portaveu del grup d'Entesa. Gràcies. Per part d'Entesa, té la paraula el senyor Funes. Sí, recordo les companyes i companys de Pla, aquesta és una moció que ja la vam proposar al ple passat, la vam retirar perquè al final vam fer un ple pràcticament express, per tant no la vam poder debatre, per tant és una moció que ja s'acumula en el temps. En tot cas, el plantejament de la moció és el següent. Nosaltres detectem o tenim la sensació i creiem que hauria de ser compartit, i segurament ho és en aquest plenari, que les demandes de solucions habitacionals, les demandes d'habitatge als nostres municipis continuen existint i continuen creixent. Hi ha famílies que et demanen tenir una alternativa d'habitatge de diferents qüestions, però bàsicament per urgències socials i per necessitats socials. Per tant, hi ha una demanda encara d'habitatge a les nostres ciutats de la demarcació. Ens trobem en paral·lel que la Sareb, que el blanc dolent o l'entès com a blanc dolent, continua tenint unes 30.000 llicències d'habitatges no acabats i 9.200 aproximadament habitatges buits de grans tenidors a la demarcació metropolitana. Per tant, estem parlant de que la Sareb, a part dels 100.000 que té el conjunt d'Espanya, a casa nostra i a la nostra demarcació té milers de pisos buits i per tant sense utilització a la nostra demarcació. Si conjuntem les dues coses i trobem que la Sareb no deixa de tenir una part del seu accionariat de patrimoni públic, el que fem és el resum, la conjunció és: senyors de la Sareb, vostès que tenen habitatges buits, posin-se a disposició de les administracions públiques perquè els puguem posar a disposició de la gent que té necessitat d'habitatge. Aquesta és la seqüència lògica de les coses, tot i que a vegades això topa amb els interessos econòmics, amb els rescats bancaris, amb els interessos de treure benefici per part de la Sareb d'aquells habitatges que han rebut de manera indirecta a través d'execucions bancàries, etcètera, etcètera, que tots i totes coneixem. Per tant, per no allargar-me més, la nostra moció el que demana és que la part pública de la Sareb s'imposi, que el Ministeri plantegi una altra lògica en la gestió dels fons de la Sareb. No pot ser que el banc dolent es dediqui ara a fer de promotor immobiliari. El que ha de fer és, ja que els hem rescatat a molts dels bancs amb diners públics, aquells diners converteix-los vostès en un fons d'immobles i posin-se a disposició de les administracions públiques. I la segona part del que diu és: ja que ho posa a disposició de les administracions públiques, no ho deixi a l'Estat, baixi-ho al territori. Per tant, permeti que el món local, a ser possible, pugui accedir a aquests habitatges de la Sareb. Pot ser una moció extemporània en aquests moments del debat que estem tenint, però entenem que la gent que té una necessitat d'habitatge no només està pendent del que passa al Parlament de Catalunya, sinó que també està pendent del que pot passar amb el seu dia a dia, i per tant entenem que pot ser un recurs perquè els ajuntaments puguem disposar de major habitatge, i per això li estem plantejant a la Diputació que fem aquest acord per intentar que el que avui són habitatges buits siguin solucions per a moltes famílies que tenen necessitats. Moltes gràcies. Grups que volen intervenir. Señor Mulleras, té la paraula. Gracias, presidenta. Bien, en la moción que nos presentan del grupo de Entesa, la verdad es que hay algunos cambios que ustedes proponen que se podrían introducir y que serían positivos para la actual gestión de la Sareb. Por ejemplo, la territorialización de la gestión o incluso la facilitación de más información a administraciones locales y territoriales que pudiesen tener precisamente más información para poder prestar mejor el servicio
y mejorar el acceso a este tipo de vivienda en los territorios. De hecho, existen ya acuerdos de la Sareb con entes locales, y en concreto en Barcelona y en Cataluña existen. De hecho, la Sareb ha llegado ya a acuerdos con el Ayuntamiento de Barcelona, por ejemplo, para la cesión de 200 pisos sociales, y también incluso con la Generalitat de Cataluña para ceder 294 pisos en lo que sería el área metropolitana de Barcelona. O sea, eso ya se está haciendo y son convenios que ya se están firmando con los entes locales. Por otro lado, el Gobierno de España además firmó un convenio ya en el 2013 para la constitución del Fondo Social de Vivienda, revisado años posteriores, lo que ha dado lugar a firmar miles, en concreto más de 9.000 contratos de alquiler social hasta el año 2016 y también la paralización de miles de desahucios en España. Seguramente no todos los que serían necesarios, pero también es verdad que ha servido para paralizar desahucios y para formalizar contratos de alquiler social. En todo caso, entendemos que la moción que ustedes nos presentan sí que es adecuada por la materia o por el contenido, pero entendemos que no es necesaria porque ya se están haciendo muchas de las propuestas que ustedes plantean. Por otro lado, entendemos que hay un hecho muy concreto, pero que es importante en su moción, que es todo lo que hace referencia a la venta de los pisos y al valor de esos pisos, que entendemos que se debería analizar mucho más en profundidad para poder hacer una propuesta en condiciones. Por otro lado, políticamente lo que entendemos es que ustedes hacen una moción que es una enmienda a la totalidad de la gestión de la Sareb, y eso sí que no lo podemos compartir y por eso votaremos en contra. Gracias. Señor Tobar, te da la palabra. Gracias, presidenta. Primero agradecerle al señor Funes que nos presente una moción que realmente aborda problemas de la ciudadanía y por lo tanto nunca será extemporáneo el debate sobre el derecho a la vivienda, no se preocupe por eso. Y bueno, brevemente, simplemente decirle que la búsqueda del beneficio comercial en la venta de los activos de la Sareb, vamos, es que es, está declarado públicamente. O sea, su objetivo declarado es gestionar y vender activos adquiridos en un plazo de máximo de 15 años antes de 2027, con el compromiso de atender al pago de la deuda emitida para el rescate bancario, de manera que su labor no suponga un coste adicional al contribuyente. Su objetivo es la gestión y liquidación de estos activos de acuerdo a criterios comerciales. O sea, más claro el agua. Nosotros compartimos en que la Sareb puede ser un instrumento para colaborar en políticas de vivienda pública, eso sí, siempre a nivel complementario de políticas que hoy en día entendemos que son inexistentes por parte de las comunidades autónomas y de muchos ayuntamientos. En cualquier caso, deberíamos modificar la naturaleza del propio Sareb para poder hacer frente a los acuerdos que ustedes presentan en la moción, y esa modificación de la naturaleza del propio Sareb no depende de Diputación ni del ámbito local, sino que depende del Congreso de Diputados, como ustedes mismos lo reconocen aquí, instando en todos los acuerdos al Ministerio de Economía. Por tanto, nosotros, compartiendo parte de la moción, sí que nos abstendremos. Gracias. Señora Díaz, té la paraula. Nosaltres, per anunciar ja d'entrada el nostre vot favorable, perquè pensem que és una moció que treballa en la línia del que també hem defensat des del Partit Socialista, i per tant la importància de prioritzar aquesta funció social que ha de tenir l'habitatge. Amb aquesta moció entenem que a més s'insta a fer els canvis necessaris, és a dir, seguint els procediments adequats tot es pot canviar, i per tant doncs, també entenem que es puguin canviar totes les condicions possibles per fer que els ajuntaments, que tenim sempre aquesta vocació i aquesta voluntat de fer molt més que el que ens pertoca estrictament, i també la volem fer aquí en l'àmbit del que significa un dret bàsic com és el dret al sostre, a l'habitatge, doncs també volem col·laborar. També volem col·laborar i també volem ajudar a poder adequar i a poder també doncs, facilitar aquelles famílies que durant la crisi, en aquest moment, que encara som a la crisi o estem mig sortint de la crisi, no sé si definitivament sortirem de la crisi, però que en qualsevol cas tenen una necessitat imperiosa d'habitatge. I més tenint en compte que parlem d'alguns municipis que tenim moltes dificultats perquè els preus de lloguer no siguin estrictament els que marca el mercat. I el mercat, alguns sabem que som molt perjudicials
i molt estrictes amb nosaltres. És el cas del meu municipi, difícilment un habitatge, podrem trobar un habitatge mitjanament digne i no massa gran per menys de 800, de 850 euros, pensant que el que pot ingressar una família normal descontent d'aquest ingrés, el que ha de pagar de lloguer, i ens adonarem de que el que resta és molt difícil per poder tirar endavant una família, encara que no sigui molt gran. Per tant, aquesta és una moció més que interessant i nosaltres, a banda d'aplaudir-la, la votarem favorablement. Gràcies. Per part d'Esquerra, senyor Fàbrega. Només manifestar des del grup d'Esquerra que compartim, assumim la totalitat de la moció i per tant hi votarem a favor. Gràcies. Gràcies, senyor García Cañizares. Gràcies per anunciar el nostre vot a favor. Doncs passem a la votació, senyor Funes. Podem passar a la votació. Doncs, vots en contra de la moció presentada per Entesa. Gràcies. Abstencions. Gràcies. La resta de grups hi donem suport, per tant, prospera la moció. Tenim la darrera moció, que és la també presentada pel grup d'Entesa, de defensa de l'educació com a eina de cohesió. Els proposaria, atès que doncs, ens han anunciat que hi ha una compareixença del president de la Generalitat de Catalunya ara a les 13:30, si poden deixar aquesta moció sobre la taula per proposar-la, evidentment, i aprovar-la al proper plenari. Però respectarem la posició que vostès tinguin. En queda una. Queda una moció. Senyor Funes, ho deixem al seu criteri. Sí, no, jo prefereixo saber a l'arrel. Si tots els portaveus em estan dient que hi ha pressa perquè la gent vol marxar, nosaltres no entenem la situació, però ens tornem a trobar en un altre ple. En tot cas, el que sí que demanaré a la Junta de Portaveus és que ho tinguin en consideració a l'hora del debat de les properes mocions, perquè com que som un grup amb alta capacitat propositiva, que no ens limitin les possibilitats de proposta en el proper ple. Doncs els hi agraïm molt i ens estem compromesos. Es deixa sobre la taula pel proper plenari. I per tant, també hi havia proposades dues mocions d'urgència que han quedat retirades i per tant entraríem en el punt cinquè, que és donar compte de les resolucions dictades per la presidència de la corporació i les presidències delegades. Si vol doncs, fer lectura d'aquest punt, seguim. Precs i preguntes. Senyor Funes, endavant. Sí, nosaltres només dic que hem presentat un prec per escrit, que demanem que se'ns contesti i que presentarem, anem a fer-lo oralment, presentarem per escrit un prec vinculat a la situació de Galícia i la col·laboració de la Diputació amb els ajuntaments gallecs, que presentarem per escrit perquè se'ns doni resposta. Moltíssimes gràcies. Sense res més a tractar, s'aixeca aquesta sessió plenària. Gràcies i bon dia.